Bona tarda. Un dia més amb vosaltres intentant fer-vos passar una estona agradable en tot el que forma part de la cultura. I com sempre, deixeu-me que saludi la meva companya, que avui no és una companya. És a dir, la meva companya avui està a Suïssa i, per tant, tinc un substitut, la mar de jove i la mar de guapo, que es diu Lluc. Bona tarda, Lluc. Bona tarda, Carmen. Moltes gràcies per estar aquí i fer possible aquest programa. Doncs tot i que fa un dia plujós, avui començarà l'estiu a les 22:51, segons els càlculs fets per l'Observatori Astronòmic Nacional de l'Institut Geogràfic Nacional. Aquesta serà l'estació més llarga de l'any. Tindrà una durada de 93 dies i 16 hores i s'allargarà fins a l'encara llunyà 22 de setembre, dia que tindrem l'equinoci de tardor. Avui, tot i que la gent diem que la nit més curta és la nit de Sant Joan, doncs no, avui és la nit més curta. Vull dir, avui tindríem moltes hores de llum, el que passa que ha fet un dia així tot plujós i gris, que de llum no n'hem tingut gaire. És també l'estació del sol de mitjanit al Pol Nord i de la nit eterna al Pol Sud. Doncs res, no us penseu que he començat parlant d'aquesta notícia perquè sí, és perquè ja sabeu que comença l'estiu, i quan comença l'estiu és el moment de la música que surt al carrer. Hi ha moltes festes majors, precisament aquesta setmana es celebrarà la del barri de Sant Jaume, Sant Andreu i Mas Martí. I també hi haurà la revetlla de Sant Joan, que com sempre ja sabeu que aquí arriba la flama del Canigó, que la van a buscar a Malgrat, arriba aquí a la plaça, sempre hi ha sardanes i, a més, després es menja coca. Per tant, podem celebrar la nostra revetlla de moltes maneres. Com us he dit, comencem els concerts arreu i per això avui hem volgut portar música aquí a l'estudi amb un grup que porta per nom Innat. Però abans de parlar amb ells, comencem, com sempre, amb una mica de música. I per què no? Comencem amb una cançó típica, no? Música per Sant Joan de Serrat. És que, a més, Sant Joan, del Sant Joan que parla en Serrat, penso que ja no en queda gaire, eh? És aquell Sant Joan de que la gent feia fogueres. Jo això sí que ho he viscut, però avui tinc uns acompanyats molt joves que jo no sé si mai han fet una foguera i han anat a recollir trastos, és a dir, no tinc ni idea. De tota manera, ara, com que no es pot fer foc, si la sequera i no sé què, és a dir, això de les fogueres seria una mica una cosa del record. Però com que ens agrada recordar, doncs escoltem en Serrat amb una cançó que porta per títol Per Sant Joan. Ah, per cert, aquesta música, sabeu què la va fer? La va fer en Juan Pardo i Antonio Morales, aquells que eren Los Brincos. La lletra sí que la va fer en Joan Manuel Serrat, però escoltem-la. Vespre quan l'estiu obria els ulls per aquells carrers on tu i jo ens hem fet grans, on vam aprendre a córrer damunt d'un pam de sorra, s'alçava una foguera per a Sant Joan. Llavors un tros de fusta era un tresor i amb una taula vella ja érem rics. Pels carrers i les places anàvem de casa en casa per fer-ho cremar tot aquella nit de Sant Joan, de Sant Joan. Érem quatre trinxeraires, no en sabíem gaire de les llàgrimes que fan que volti el món. Anàvem entrant a la vida, mai una mentida, no ens calia i res, no ens robava el sol. Els anys m'han allunyat del meu carrer i s'han perdut aquells companys de joc. El bo i el que fa nosa, com si qualsevol cosa sembla que tot ho hagués cremat al foc de Sant Joan. De Sant Joan. I ara, aquesta vesprada, una altra vegada veig els nanos collint llenya pel carrer. Corren com jo abans corria, els crido i em miren com si fos un cuc estrany i passeger. Deu-me un tros de fusta per cremar, o
la prendré d'on pugui com ahir. Com si no n'hagués d'altres, jo he sigut com vosaltres, no vull sentir-me vell aquesta nit. Que un tros de fusta torni a ser un tresor, que amb una taula vella sigui ric. Pels carrers i les places aniré de casa en casa per fer-ho cremar tot aquesta nit de Sant Joan, de Sant Joan, de Sant Joan. I ara sí, donem la benvinguda als integrants del grup Indat. Bona tarda, gràcies per estar aquí i compartir amb nosaltres una estona. Us presento als integrants, eh? Vull dir, a l'August, que és la veu principal i guitarra. Bona tarda, què tal? L'Enric, que és la bateria i la segona veu. Bones, què tal? La Ceci, que és la teclista i segona veu, també. Molt bona tarda. I en Robert, que és el baixista i segona veu. Hola, hola, què tots? Ai, però que veig, canteu tots, eh? Realment sí, eh? O sigui, estic jo de la veu principal, però la idea del grup al final és cada cop ser més corals. Tenim bones veus dins del grup. Ja. La Ceci és qui més canta, després meu, i ara estem intentant també incorporar poc a poc l'Enric i en Robert i en els directes intentar això, que tenir segones veus per tenir profunditat a l'hora de tocar, també. Oh, molt bé, molt bé. Clar, jo com, no, normalment hi ha una segona veu, però tantes segones veus, dic, bueno, aquí sí. tothom vol cantar. Sí, ser també una banda que som només quatre integrants, també, vull dir, no? Tindre segones veus omplena molt més la... que és la música, sí, exacte. Hem de buscar fórmules també, ja els sé pocs. Bé, sou un grup que neix el 2022 a la comarca de la Selva. A qui se li acudeix la idea aquesta de formar aquest grup? Bueno, bé, aquí, sí. Això ve de forces anys enrere, realment, però sí. Amb aquest senyor que tinc al cantó, que és la guitarra, l'Agustí, i fa anys que vam pactar, d'alguna manera, quan érem adolescents, que algun dia tindríem una banda de música i que la tiraríem endavant. I bé, fins al cap d'uns quants anys... Quasi 8 anys després, perquè posa que tu i jo ens coneixem des dels 16-17 anys, posa, ara en tenim 26-27, sí. Doncs sí, sí, o sigui, va venir fa un parell d'anys la idea de, ei, jo tenia temes composats, que els cantava, els tocava, i un dia vaig quedar amb l'Enric i li vaig dir, tu, escolta, que estic de cop i volta composant temes, vull dir, nosaltres sempre quedàvem per tocar versions, no?, de grups que ens agradaven, però aquesta vegada era com, ostres, ara és diferent perquè de cop tenim coses a explicar, històries a dir, no? Uh-huh. I li vaig dir de tu, això estaria guai portar-ho en banda, què et sembla? I res, en aquell moment, doncs, aquest noi em va conquistar. Sí, exacte. Musicalment, parlant. Exactament, sí. I vaig decidir que sí, però clar, ens faltaven alguns integrants més com perquè sí, és una cosa amb cara i ulls, no? Ah, sí. I a partir d'aquí... O sigui, jo vaig anar com reclutant una mica com vaig poder, però ja tenia bastant clar qui volia a la banda. Primer era l'Enric, per això, perquè ja era una cosa de feia molts anys, portàvem una amistat de feia 10 anys, pràcticament. Exacte. I tenia claríssim que havia de ser el bateria. Però després va venir la Ceci, que jo, la Ceci i jo som amics també de la mateixa època, de quan fèiem batxillerat. Sí, primer segon batxillerat. Primer segon de batx, més o menys. I clar, la Ceci ella ve del piano clàssic, sobretot, però jo la Ceci la coneixia i li agradava molt la música, bueno, li agradava molt la música rock, o sigui, la mateixa influència que ens agrada a nosaltres. Uh-huh. I ella no, tu no havies tocat en banda, em sembla, abans, no? O sigui, més amb combos, l'escola de música. Combos... Però clar, l'experiència com a tal, d'estar una banda, no? El fet de formar part d'ella, doncs clar, la primera vegada. Clar, mm-hmm. I aquí va ser una mica... Un dia me'n recordo, vaig sortint de treballar, me'n vaig anar a Mer a veure-la, perquè la Ceci és de Mer, sí. I li vaig dir tu que jo sé, bueno, que tu toques, òbviament, el piano i tal, jo estic buscant una teclista, què et sembla començar aquest projecte? Dic, per ara tinc un bateria. Som un duo, l'Enric portàvem 2 mesos assajant, érem jo crec, duo, som un duo, hem d'acabar de formar això. Exacte. I aquí també vaig enganyar la Ceci també una mica, em va dir que sí. No sé com s'ho fa, però bé. I va entrar també el projecte, i l'integrant més divertit, de qui no coneixia jo, en aquell moment és en Robert, que curiosament en Robert, o sigui, ell i jo som de Santa Coloma, o sigui, vull dir, la Ceci que és de Mer, o l'Enric és de Vilobí, vull dir, tots som de la Selva, però... Som de pobles diferents, qui hauria de conèixer jo és en Robert. Sí. Però, bueno, per dir una mica de diferència d'edat i per coses, no ens coneixíem. I en Robert, el divertit és que ell és baixista, o sigui, toca l'escola de música amb el meu pare. El meu pare toca la bateria a l'escola de música,
I jo en aquell moment era un val, tinc bateria, tinc teclista, jo que faig guitarra i veu, però era com aquí, si no hi ha baixista, això no és un grup. Sense baixista això no es pot dir grup. I també un dia sortir de treballar, sí. Jo en aquell moment treballava repartint pizzas. Aquesta és bona. Sí. Aquesta és molt bona. Va ser divertit perquè tu venies els divendres, o com anava, a la pizzeria. Jo venia els divendres, amb la colla d'amics teníem un local, no?, que sempre quedem els divendres, el típic, i sempre anem a menjar allò la pizza i així. Ell hi treballava, l'Agustí, i va, és l'única manera que, o sigui, ens coneixíem així com de vista, però sense massa... Sí, ens saludàvem, jo sabia que tocava el meu pare, no sé, jo estava treballant i venia, però ja està. Sí, sí. I va resultar la mateixa època que ja els tenia ells dos, just abans que la Ceci vingués a assajar per primer cop, perquè van acabar vinguent els dos alhora a assajar, vaig un cap de setmana, vaig parlar amb el meu pare i dic, ostres, avui no ha vingut en Robert, dic, volia parlar amb ell el divendres, i dic, no ha vingut, dic, no sé. Ens ha escapat, senyals. Jo li havia comentat, tu toques al baix, per què et sembla venir amb nosaltres a provar, no? No va aparèixer, i el dissabte, recordo, estava fent la primera comanda amb la moto, i quan acabo, vaig per un carrer de Santa Coloma, i veig un noi així alt amb els cascos, que em saluda, saps? I de cop i volta, recordo, fer un frenasso, o sigui... i acostar-me ràpidament amb la moto, i clar, quasi el vaig acusar. Clar, imagina't, jo anava tan tranquil, allà, caminant, amb els cascos, amb la música, tan tranquil, veig la moto que passa, el vaig reconèixer, em saluda, adéu, jo tan concentrat, i de cop em torna a sortir en contra direcció, i diu, què vol aquest? I dic, ja, si em vol atracar o algo. No, clar, em trec el cas i dic, tu ets baixista, oi, Robert? Sí. Va, i em vaig presentar... Hola! No, hola, no. Tu ets baixista. Tu toques amb el meu pare. Jo li vaig dir, tu, és que estic fent un grup, no sé quant. O sigui, com li vaig tirar tot, quasi sense res, es va quedar així pobre. Sí. I em va dir, bueno, no sé, passa'm alguns temes. Jo tenia temes, jo, amb guitarra i veu, a casa meva, a l'habitació. Sí. I vaig dir, vale, jo et passo uns temes i a veure què et sembla. I, no sé, d'una forma estranya però bona, em va acabar dient que sí també. Sí, sí. I vam acabar muntant el grup ara farà 2 anys, al maig. Al maig va fer 2 anys. Sí. Bueno, però ha sigut d'una manera molt divertida, no? Sí. Jo us volia preguntar com us coneixiu, jo m'ho heu explicat tot, com us coneixeu. En un moment. Però és una manera molt divertida, no?, de conèixer. Sí. I, bueno, tots, de tota manera, tots estimàveu la música, o no? Tots, com a mínim, practicàveu la música, no? Sí, això sempre. Uns més i uns altres menys. Tu, que tocaves el piano, tu eres més de tipus clàssic. Sí, vaig començar amb el clàssic als 8 o 9 anys, em sembla. Sí, el piano. I al final, clar... he anat tirant més cap a un rock, que al final crec que tots quatre hem crescut amb aquest gènere, no?, a casa. Sí. Des del meu pare, que des de ben petita ja el menjador de casa meva i el cotxe, bueno, era 24 hores amb la música. I, bueno, i per sort he anat tirant cap a aquest gènere, tot i que cadascú porta les seves pròpies influències a la música, mm-hmm. i es veu reflectit en ella. És a dir, clar, jo puc tocar, jo què sé, un rock més, no sé, indie funky, però es veu reflectit en el piano clàssic en aquesta cançó. Mm-hmm. Ja. I a més, per què poseu aquest nom? Perquè jo he posat aquest nom, m'ha sortit també un lloc de música a Barcelona, una sala, ostres. Es diu Innat, de música que a més és música... És música electrònica? No? Sí. Va, és que em sona... Sí, és de música electrònica. Jo he pensat, aquests no són. No. A més, l'adreça era a Barcelona, en un carrer de Barcelona... No me sona, no són aquests. Però m'ha fet gràcia perquè coincidiu amb el nom. Però, bueno, la pregunta era... com trieu aquest nom? Perquè és una pregunta. Això l'Enric i jo, que t'ho expliqui l'Enric, perquè també és una història una mica... Exacte. Controvertida, una divertida mica, sobretot. És divertida, però bueno... Aquí tornem a aparèixer el duo... Bueno, el duo dinàmico. El duo dinàmico, quan encara... Perquè sou els papes. Som els papes que... Dos mesos més vells que ells dos. Són els embrions del grup. Començar el març i és el maig, vull dir, tampoc va haver aquí... Clar, i a més, fer un petit parèntesi és una mica dur, perquè quan anàvem a assajar els bucs de la Marfà, ens preguntàvem, bueno, i com us digueu, nosaltres... És que no tenim nom, no sé. Clar, quan reserves has de dir un nom. Agustí i Enric, no sé, som un duo sense nom. Vam començar a dir duo. El duo sense nom. I, bueno, clar, ens faltava acabar de... I, bueno, és a dir, llavors, per trobar el nom, finalment, doncs, bueno, va ser una nit de festa, bàsicament. Sí. A la Mirona, la sala de la Mirona. Que, de fet, hi estarem tocant aquest dia, aquest divendres 5 de juliol. Exacte, d'aquí dues, tres setmanes. Com l'has colat, eh? No us penseu que no parlarem d'això. Però si de cas no fèiem promo, l'has colat. L'he colat. Farem spam tot el que es pugui.
Doncs és a dir, això, i estàvem per allà de festa i res, hi havia un concert de, bueno, de Dala. És veritat, sí, bona Dala. Sí, és sí, un rapero que va amb una banda de música amb vents. Fan reggae, bueno, fa reggae, fan reggae també, fan sí, una mica de tot. I res, i de, bueno, tot d'una, en una cançó, la trompetista o saxofonista, ara no me'n recordo. No me'n recordo. És que no recordo que jo només recordo tu dient la paraula. Sí, sí. Perquè, sí, sí. O sigui, ens van posar els deures nosaltres de... Ah, vale. O sigui, de, val, això no sortirà perquè sí. És a dir, anem a triar un nom, saps? O sigui, la feina nostra era un... I l'Enric i jo, doncs, era com, va, el següent assaig, portem una llista de noms. Òbviament, ningú dels dos portava cap llista. Aquesta llista no. No va existir mai aquesta llista, ni portàvem noms. Deures, no. No, vam arribar i no. Ara, almenys portàvem les cançons preparades, que ja eren molt més. Que ja teníem un seu. Més important, eh? I quan estàvem a la Mirona, jo tenia com algun nom, però tampoc acabava. Sí, teníem un... Sí, teníem un... No me'n recordo. Jo recordo que tu tenies... Ell tenia l'obsessió. Quin era? Horitzó, no? Vale, sí. Teníem un nom que havia dit Horitzó, però era com massa... No ho sé, era massa... No sé, no ens encaixava. Molt lluny. Sí. Molt lluny, exacte. Exacte, una idea així. I tu, jo crec que l'Enric tenia... Té algú que crec que és algú de bateries, que em diu, ha de tenir dues síl·labes. Diu, més igual com, no? Tu tenies com el cap... El... Sí, tinc una mica de toc amb les paraules més llargues de dues síl·labes en quant a grups musicals. Bueno, és a dir, hi ha grups musicals que sonen molt bé i també són, no sé, tenen un nom més llarg, però... Dues síl·labes ho trobo, bueno, fàcil, no? Està bé, està bé. És agradable. No, i... És fàcil de recordar. És fàcil de recordar, sí, no? No t'has de... El de màrqueting està súper. Està molt bé. I tornant al concert aquest, doncs la noia està fent un solo de trompeta que ens va deixar, ostres, que bé que toca aquesta noia, realment. Potser que fos per això, sí. I li vaig dir, tio, que això és innat, això ho porta dintre, no? És innat. I ens quedem així mirant-nos, ens mirem i diem, ostres... Jo li dic, hosti, aquesta paraula té dues síl·labes. Aquesta paraula té dues síl·labes. És com el seu requeriment, o sigui, com el que havia de passar era que tingués dues síl·labes. Exacte. I sí, sí, ens vam mirar, tal, i bueno... I durant aquella nit vam estar preguntant a la gent de la Mirona què preferien, si un nom o l'altre. Estàvem bastant animats. I vam anar fent amics. Una manera més fina, de dir, anàvem animats. Sí, anàvem contents. I ho va fer per consens. Sí, sí, hi havia consens. Anem a preguntar a la gent si muntés un grup de música, quin nom preferiria. Estàvem fent feina de músic. Estàvem fent feina, però durant la nit. La feina invisible, la que no es veu. Sí, la que no es veu, sí, sí. I res, bueno, ens va sortir d'aquí. I va sortir d'aquí, va sortir innat. Ja. Sí, bueno, de forma innata, realment, també. Sí, d'una manera innata. No, no, és que jo quan he buscat innat m'ha sortit això i dic, no, això no és. Segur que no és. Bé, vosaltres dieu que sou un grup de rock fusió. Què vol dir això exactament? Perquè la gent que no hi entén gaire de música, què vol dir ser rock fusió? Ceci, Robert, si voleu... Bueno, al final... Fusió jo crec que és l'etiqueta per englobar tot el que surt de rock, no? Totalment. Al final, clar, toquem... És que clar, és molt difícil etiquetar avui en dia el que és un gènere o altre, no? Toquem tant rock indie com rock funky com rock quasi metal i al final és per englobar-ho en una etiqueta. Clar, la fusió... És que toquem fins i tot, clar, amb el tema del piano, fins i tot toquem una miqueta de clàssic. Que és el rock, no? Al final. No sé si... També és veritat que... Bueno, hi ha una paraula que crec que costa molt dins la gent que toca rock o metal, fins i tot, i a vegades sembla que la gent no es vol mullar amb el concepte pop, també passa, però també nosaltres el que fem també té molt de pop, és a dir, pop al final no deixa de ser popular, o sigui, no significa una altra cosa... De voler arribar una mica a la gent, no? Sí, exacte, i és veritat que hi tenim temes, o tenim estils de cançons on els podríem encasillar en rock, pop... La història és que el que no ens agrada és com... quedar-nos amb una disciplina o amb un concepte musical, no? Perquè això el que passa al final és que després quan composes sembla que t'has de sempre tirar cap aquí. Ah, clar. Exacte. I és una manera de no tancar-nos portes. No ens tanquem a res, vull dir, i sobretot ara que hi ha música de tot tipus. O sigui, el rock aquí en català, sobretot, que és el que acostumem a fer nosaltres, no es porta gaire. Antigament sí, no? Com Sopa de Cabra, antigament, no sé, fa uns anys, amb Sopa de Cabra, amb l'Axe, amb Busto, amb els Pets, tal... Ara, per exemple, qui mana molt més és la música urbana, la qual no tenim res en contra, tot el contrari. O sigui, si algun dia fem una cançó i que tira cap a l'urbà, perfecte. Però per això diem rock fusió, perquè la nostra base, o dels quatre, ve des del rock, però sí que crec que el que encasillaria tot el que nosaltres fem ve a ser això, no? Un rock fusió, un pop rock fusió, per dir alguna cosa. No? Ja,
Bueno, a més, a mi em sembla que sota aquest paraigües us doneu bastant, us obriu bastant, no? És a dir, ens obrim a tot. Clar, jo penso... Totalment. Clar, és una bona manera. Clar, si poses, poses una etiqueta, llavors tu ja has d'anar, com tu deies, cap a aquell camí, i si no, no pots sortir d'aquesta manera. Exacte. Si vosaltres us agrada explorar i us agrada fer coses diferents, és una manera de fer fusió. Vinga, doncs pot tocar això, pot tocar podem fer hip-hop, i podem fer electrònica, i podem fer... Bé, què us semblaria si ara escoltéssim una cançó vostra, és a dir, que podríem escoltar una... Quina us sembla que escoltem, en principi? Per començar, Viure de l'Art, suposo. No? Viure de l'Art. Que és el nostre primer single. Sí, doncs, escoltem Viure de l'Art. Sense nom comença el viatge. Uns vells amics i una guitarra que volien descobrir on els portarà la vida, però no sabien per on començar. Festes on la música no para, on tothom balla i tothom canta. Nits d'estiu tots enrotllant, harmonitzen la vetllada, birra freda i un bon bany sense banyador. I de nits així, la idea va ressorgir. Viure de l'art és un camí. I de nits així, la idea va ressorgir. Viure de l'art és un camí. Peus descalços a la platja, entre rialles la nit s'aguanta. Filosofia barata, odiant la gent amb corbata, imaginant tot un món ple d'il·lusions. Hores mortes de la setmana, coincidint per formar una banda, parlant d'aquelles cançons que donen inspiració, intentant reproduir tots aquells sons. I de dies així, la idea va ressorgir. Viure de l'art és un camí. I de dies així, la idea va ressorgir. Viure de l'art és un camí. És una feina complicada, com tripular sense ser un pirata, buscant dia rere dia aconseguir l'utopia, rodejar-se dels més bons i no dels millors. Bé, i després d'aquesta cançó, abans de parlar amb Ignat, escoltem uns segons de publicitat. L'emissora que t'escolta. Ràdio Tordera. Tordera en directe. Allà on es produeix la notícia. De dilluns a divendres, després dels informatius de les 10 del matí i les 7 de la tarda. A Finques Tordera Gris comptem amb més de 25 anys d'experiència al sector immobiliari. Si necessites vendre la teva propietat, vine a visitar-nos i t'assessorarem. Vine a conèixer-nos al carrer Amadeu Vives 19 de Tordera o truca'ns al 93 764 41 44. Finques Tordera Gris, la teva immobiliària de confiança. Càpsules informatives. En un minut, un univers.
Us informem que els joves nascuts l'any 2006 i que fan 18 anys aquest 2024 ja poden sol·licitar el bo cultural de 400 euros per gastar-lo en la compra de llibres, discos, videojocs i entrades de concerts, teatre o cinema, entre d'altres. Es pot sol·licitar fins al 16 de setembre a través de www.bonoculturaljoven.gob.es. Des de la data de concessió es podrà fer ús del bo durant tot un any en els més de 3.000 establiments adherits al programa a tot l'Estat. El bo cultural jove funciona amb una targeta de prepagament que el beneficiari pot tenir de forma virtual al seu mòbil o que pot rebre de forma física a casa seva. Ràdio Tordera, l'emissora que t'escolta. Bé, doncs, per composar... Aquest és el primer single, tinc entès? Sí, exacte. El primer single que heu gravat. Llavors, doncs, Viure de l'ara és un tema... Bueno, es diu un desig, no? Perquè Viure de l'ara és una cosa molt difícil, no? Normalment, com se us acudeix aquest títol? La cançó m'ha encantat. I com se us acudeix aquest títol? Viure de l'art, vinga. No. És un desig? És, sí, 100%. Jo crec o un objectiu, que... potser? O un objectiu. Potser passa una mica... Si les, sí, passa, les dues coses una mica, sí, no? Comença sent un desig. Exacte. Potser quan ets més petit i escoltes bandes de música que t'apassionen, no? I no sé, jo recordo llegir molt sobre biografies de músics que m'agradaven, veure molts concerts, moltes coses que dius, ostres, t'imagines viure això, no? Quina passada. I jo crec que en el moment en què comença el projecte, de cop passa a ser una realitat, si més no, la possibilitat de que això pugui passar algun dia. Uh-huh. No? I per tant, potser sí que després passa a ser un objectiu. Totalment. No? No és, jo crec que no és l'objectiu principal. L'objectiu principal, al final, és que nosaltres passar-ho bé, fer molts concerts, fer-ho passar bé a la gent i fer bona música. O sigui, al final no hi ha cosa més important, o almenys, bueno, sí, parlo sí. Pels quatre, però crec que respectem molt l'ofici de músics, encara que des de fora pugui ser com, ah, ets músic, bueno, pues... Crec que és molt important respectar aquest ofici i sobretot intentar fer-ho bé, no? Pujar als escenaris i anar-ho a fer el màxim de bé possible. A partir d'aquí, que un dia això funciona i es pot viure d'això, genial, increïble, o sigui, això seria un grandíssim objectiu i un grandíssim somni fet realitat, no? Però Viure de l'art comença en el moment en què comença el grup. O sigui, jo vaig composar el tema, si no m'equivoco, quan tot just els estava reunint a tots. O sigui, jo crec que va ser per aquells mesos fa dos anys, el 2022, quan estava parlant amb l'Enric, parlant amb la Ceci i finalment amb en Robert. Perquè jo, Robert, crec que el tema que et vaig passar, el primer tema, sí. El dia que ens vam trobar... que jo amb la moto... Sí, sí, un d'ells era aquest. Et vaig passar Viure de l'art, sí. Que ja la tenia composada. És a dir, jo no m'ho cap, ja tenia ganes de... O sigui, Viure de l'art parla d'això, de fer un grup de música, d'un grup d'amics que es reuneix per començar a crear aquest camí, i al final la frase final o la tornada parla d'això, no? De Viure de l'art és un camí, i tant de bo sigui el nostre en algun dia. Per tant, creiem que és important començar amb aquest single, perquè crec que defineix molt la dinàmica del grup. La veritat és que penso que cantants importants que visquin de l'art... Bueno, aquesta setmana tenim el Vox aquí a Barcelona, no? És a dir, no hi ha gaires com aquests que puguin viure de l'art i durant tant de temps, no? Perquè Toma ja fa molts anys que practica. Bé, de tota manera, el que vosaltres dieu és un objectiu, però l'objectiu també és fer passar-ho vosaltres bé, que és una cosa molt important. És a dir, quan un fa art, el que sigui, jo faig teatre. Qualsevol tipus d'art, exacte. És a dir, tu el que vols sempre és fer passar-ho bé a la gent, passar-t'ho bé tu, perquè si tu passes malament llavors no cal que ho facis, perquè si has d'estar patint no val la pena, no? Deixa-ho estar. Exacte. Sí, deixa-ho estar, perquè si puges a l'escenari has d'estar patint tota l'estona, plega, no? Perquè si no acabaràs malament. I la veritat és que és una fita molt important el fet de viure a l'art tan intensament, que és crear un grup i portar-lo endavant amb totes les conseqüències, no? Clar, és molt interessant perquè acabes de dir viure de l'art, viure l'art, o sigui, viure de l'art, perquè és com un objectiu que, bueno, que els esperem algun dia assolir, però viure l'art, viure'l, o sigui, gaudir-lo, transmetre'l, crear contingut musical que, no sé, que tingui un sentit,
un rerefons, no? Unes històries per, que s'expliquen. Això és interessant, és viure-lo, és gaudir-lo i que el gaudeixin. És crear, no? I la creació és un tema molt important en, el, en els humans. Penso que crear és una de les coses més importants que podem fer, no? És a dir, seguir... Totalment. No, bé. Doncs vosaltres, durant aquest 2023, perquè estem al perquè sou un grup molt, molt jove en quant a gent jove, però que a més només teniu 2 anys de vida, no? Sí, sí. Sou sí, sí, molt jovenets, molt jovenets. Doncs heu, durant el 2023 vau participar en diferents concursos al grup per Gaudí, i vau com al concurs de Riells, al concurs de Vilabareix, entre d'altres, i també heu fet diferents concerts a la Festa de la Ratafia de Santa Coloma de Farners, la Festa Major de Castanyet i un concert benèfic a la Sala de Mirona. Suposo que aquest afany de participar en concursos en un grup musical, què és el que busqueu? És a dir, quan tu participes moltes vegades en concursos, què és el que esteu buscant? Bé, ara al principi de qualsevol projecte musical, no, lògicament necessites, quan vols anar a gravar així, necessites tindre econòmicament alguna cosa perquè s'ha de pagar això. Sí, sí. I els concursos... Sí, sí. Sí, és gratis, no? I els concursos et donen l'opció aquesta de, clar, en cas de guanyar així, moltes vegades hi ha premis econòmics i així, i esclar, ara al començament de qualsevol projecte, doncs, és un objectiu bastant dels primers que tens per anar progressant, no? I ara és el que hem intentat anar fent aquests 2 anys, precisant concursos i així, i bé, alguns hem tingut bons resultats. En realitat sí, perquè el 2000, aquest any heu guanyat el Destaca't. Explica't aquest concurs, què és el que pretén aquest concurs i per què us presenteu. Bueno, ja ho veig, que us presenteu senzillament una mica per guanyar-lo, bàsicament per guanyar. Realment, l'any passat va ser com vam començar a rodar, vam començar a fer els primers concerts, i és una barreja de... Primer de tot és per tenir visibilitat. Ah, sí. Això és molt important. El que més, a part de la part econòmica, que òbviament ens interessa pel que ha dit en Robert, no? Res és gratis, i anar a gravar un estudi i gravar aquest single i tal, bueno, pues, hi ha persones darrere que treballen i es mereixen que els hi paguem un sou, òbviament. Sí, sí. I la part econòmica és important, però sobretot per nosaltres la més important era la visibilitat i la xarxa. És a dir, dins de qualsevol gremi, com pot ser de músics, com pot ser de teatre, com tal, el més important és conèixer la gent que està dins, perquè tothom està passant, o ha passat pel mateix que tu, o hi passarà, no? I justament, estar en concursos, el que ens ha donat és conèixer molta gent que, fora de fer estils molt diferents als nostres, estan en la mateixa situació de... Estan gravant un EP, o estan gravant uns primers singles, o uns primers videoclips, o també volen, òbviament, guanyar aquests concursos, no? Perquè aquests concursos moltes vegades et donen l'opció d'anar a tocar no sé on, o un premi econòmic que això et permet gravar un EP, un single, com estàvem dient. Clar, el Destaca't per nosaltres, aquest any va ser el segon any que ens presentàvem. El 2023 va ser, si no m'equivoco, va ser el nostre primer concert sencer. Sí, el primer. De 2023. Només havíem fet el 2022 un únic concert d'una cançó a Salitja, que es diu el concurs de Salitja. El concurs de la cançó, es diu. El concurs de la cançó. Et toques una cançó i ja està. Una cançó. Vam tocar una cançó. I va ser com treure'ns la cosa de pujar junts a l'escenari, no? Que il·lusió, no? Clar, va fer molta il·lusió, però era un context molt diferent. De cop, el 2023 et plantes a Girona, al Parc del Migdia, va ser el 2023, fent el nostre primer concert d'uns 40 minuts, que per nosaltres ja era com, ostres, aquí hem de defensar moltes cançons i fer moltes coses que no havíem fet mai, no? Què passa? Que al cap d'un any de rodar, que hem tingut la sort d'estar en molts concursos i a alguna festa major, com hem dit, i tal, doncs es nota el rodatge, l'escenari també, la comoditat, el que deies, no? Potser ja no passar-ho ni bé ni malament, simplement anar a gaudir de lo que és fer música a l'escenari. I aquest 2024 vam tenir la sort que a l'abril vam fer el segon cop al Destaca't, i aquest cop sí, doncs, que vam guanyar. I el Destaca't és un concurs que està molt bé perquè el que fa... és agafar els grups de Girona. El que és el Destaca't és tot província de Girona. Qui guanya aquest concurs... De les comarques gironines, llavors. Exacte. I, per tant, qui guanya aquest concurs, el que passa és que se'n va a la final, que és ara el 19 de juliol, Sant Sadurní d'Anoia, que allà el que es fa és la final de l'acampada jove. És a dir, l'acampada jove, que és un festival bastant conegut pel circuit musical en el qual estem nosaltres. Aneu vosaltres, sí. El que fa aquesta final és agafar el millor grup, no seria el millor, però el grup que hagi guanyat de Girona, en aquest cas nosaltres, de Barcelona, de Lleida i de Tarragona. Per tant, nosaltres el 19 de juliol el que farem és fer un concert, que és realment, aquest concert és la final del concurs, exacte,
perquè si guanyes aquest concurs, després el 2025 entres dins del cartell de l'acampada jove. Ah. I això és molt interessant perquè el que parlàvem del circuit i de fer xarxa. Si entres en aquest circuit, entres en aquest cartell, de cop ja passes a estar rodejat de noms grossos, de grups grossos. No sé quins grups van aquest any, però em sonava que no sé si hi vagin a estar, no sé si van els tiets, no sé quins grups van exactament. Julieta també hi va. Clar, passes de cop i volta a entrar en una altra posició que ja et permet obrir portes a ajuntaments, a altres festes, Per tant, clar, al final és visibilitat i això ens interessa moltíssim. Bueno, clar, vull dir, una de les fites que jo pensava que diríeu finalment és visibilitat, és a dir, És un món que funciona molt així, no? Sí. Els contactes també, la gent que coneguis. Els contactes que tu coneix, els ajuntaments, com tu has dit, et veuen i et diuen, mira, aquest que és famós el portarem a la nostra festa major. Sí. I llavors és una manera d'anar fent-se lloc en aquest món. Totalment, exacte. Uns segons més, també, i ara ens marxem a publicitat. Ràdio Tordera. Càpsules informatives. En un minut, un univers. Us informem que els joves nascuts l'any 2006 i que fan 18 anys aquest 2024 ja poden sol·licitar el bo cultural de 400 euros per gastar-lo en la compra de llibres, discos, videojocs i entrades de concerts, teatre o cinema, entre d'altres. Es pot sol·licitar fins al 16 de setembre a través de www.bonoculturaljoven.gob.es. Des de la data de concessió es podrà fer ús del bo durant tot un any en els més de 3.000 establiments adherits al programa a tot l'Estat. El bo cultural jove funciona amb una targeta de prepagament que el beneficiari pot tenir de forma virtual al seu mòbil o que pot rebre de forma física a casa seva. El restaurante Freu reabre sus puertas en el Hotel Meliá Lloret de Mar con una propuesta gastronómica renovada manteniendo los sabores de siempre. Ven y disfruta de una experiencia única. Restaurante Freu, en el Meliá Lloret de Mar. Reserva tu mesa en freu.restaurante@meliá.com. Ràdio Tordera. L'emissora que t'escolta. Si us sembla, després d'aquesta pausa per publicitat, vosaltres, precisament avui, heu tret un segon single, no?, que porta per títol Vida Tropical, és a dir, que hem de marxar als tròpics, ens ho hem d'anar a prendre sol. Tant de bo, tant de bo. Tant de bo estar per allà, ara. Exacte, sí. Però sí, ha sortit avui. Ha sortit avui. Us sembla que l'escoltem? Sí, tant. Vinga. Endavant. Doncs tu, sisplau. Esa vida tropical que tanto deseabas, no podías esperar, pero no queda otra. Palmeritas y cocos, chicas guapas y chicos, todo el día tumbados donde hay que firmar. No podías dejar de pensar que en tu oficina no hay palmeras ni garitos, porque terminas comprando un piso. El ruido llena la ciudad, tu día a día empieza a ser repetitivo. El vivir así tendría que ir a juicio. Volver a esos veranos sin preocupación. Volver a esos viajes sin rumbo junto a tu mochila. Volver a dormir sin almohada mirando a la nada. Volver a tropicalizar tu vida. Al rato tomar el sol, un pequeño chapuzón,
Máxima preocupación ponerse protección y esperar durante el día que en la noche haya anarquía, un poco de diversión y de improvisación. No podías dejar de pensar que en tu oficina no hay palmeras ni garitos, porque terminas comprando un piso. El ruido llena la ciudad, tu día a día empieza a ser repetitivo. El vivir así tendría que ir a juicio. Volver a esos veranos sin preocupación. Volver a esos viajes sin rumbo junto a tu mochila. Volver a dormir sin almohada mirando a la nada. Volver a tropicalizar tu vida. Volver a esos veranos sin preocupación. Volver a esos viajes sin rumbo junto a tu mochila. Volver a dormir sin almohada mirando a la nada. Volver a tropicalizar tu vida. Tropicalitza tu vida. Bé, ah. Aquesta és una proposta totalment diferent, no? És una altra, sí, és exacte. Tropicalitza tu vida, com acaba la cançó. Bueno, és... sembla ser que això, aquest pobre que està treballant en una oficina no té ni palmeres ni res de tot això, però la veritat és que molta gent hi viu així, no? Moltíssima, segurament. Segurament que sí. Sí, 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 la majoria, no? Clar, i realment ja no és només oficina, no? O sigui, qualsevol feina, quan entres en una rutina, al final parlem una mica d'això, no? Per molt que t'agradi la teva feina, quan entres en rutina, moltes vegades tens aquests moments d'habilitat on preferiries, òbviament, nosaltres parlem de la platja, però jo aquí prefereix anar a la muntanya, o sigui, no és qüestió d'una cosa o altra, és qüestió de sortir de la teva zona de confort, fer alguna cosa diferent, anar amb els teus amics, anar-te'n amb la teva parella, anar a viatjar, fer coses que no faries habitualment, no? I bé, ve una mica aquesta proposta i aquest missatge, no?, de saber trencar les rutines. Exacte. Sí, de no seguir una mica el sistema, sinó sortir-se una mica del sistema. Saber sortir és interessant, jo crec. En algun moment, no?, com a mínim. Perquè, a més, una de les coses que dius que realment lliga és si te compres un pis. Si te compres, exacte, per si exemple. Si te compres un pis, sí que te lliga, eh? Perquè llavors hauràs de pagar la hipoteca... Bueno, sí, pues, sí, no sé que tinguis moltes capes. Pasta, llavors pagi directament, no? Però si no, realment ja estàs signant allà una mica... Sí, sí. Continuar en aquella oficina on sigui, que no té palmeres, exacte, que de tant en tant hauràs de fugir, no?, per continuar visquent, no? És una mica el missatge. És aquest. Sí, no? Sí. Més o menys, o sigui, el missatge ve ser aquest. I sobretot al final és... Parlàvem de trencar, no?, de trencar la rutina, però sobretot l'important, i el que dèiem al principi, o sigui, al final fer música, i nosaltres hem fet aquesta cançó, perquè la gent la gaudeixi, i també perquè només escoltant aquesta cançó ja et transporta, encara que sigui un moment a les 6 de la tarda sortint del cotxe, anant tornant cap a casa, potser escoltar aquest tema de cop i volta ja t'està donant ganes de... Ja estàs trencant una mica amb la teva rutina del dia, no? Sí. I la música té una cosa que és algo que, com que és molt curt, una cançó de 3 minuts, de 4 minuts, en un moment et pot transportar en llocs que no ho fan altres sistemes audiovisuals, no?, per exemple. Sí. A vegades les pel·lícules són molt llargues o sèries, no tens temps de veure-les. La música, amb una cançó, pots explicar una història molt ràpidament i que la gent li arribi d'aquesta forma, no?, ràpida, concisa i ja. Les lletres normalment les feu per consens o les crees tu? Vinga, pregunta. A veure, aquí... Pregunta aquí una mica. Està bé que ho preguntis. A veure, normalment, pel que portem ara, dels temes que tenim i tal, sí que jo faig sempre les lletres, però no per res, no perquè els altres no em puguin fer. O sigui, realment, quan composem, normalment ara la fórmula que hem fet servir és... Jo acostumo a composar els acords i les lletres, i després arribo a l'assaig, i després entre els quatre jo els faig una proposta que després acaba evolucionant a on acaba. És a dir, aquesta cançó, doncs, jo la vaig descomposar a casa amb la guitarra i veu, i després, quan li vaig dir a l'Enric, mira, vull que passi això amb la bateria, a la Ceci, amb el teclat, en Robert, amb el baix, tot això evoluciona i va cap a un lloc. Sí que és veritat que ara, per exemple, cada cop, o a mi el que m'agradaria és que cada cop tots siguem més partíceps en el que és composició. Què passa? Que a vegades potser a un no se li dona tan bé o no li ve tant de gust escriure lletres. No passa res, doncs si a mi això m'agrada i als altres els sembla bé, jo el que faig és porto unes lletres
I després, òbviament, ho compartim entre tots. Deia, us sembla bé aquest missatge, tal... Ostres, a vegades ha passat. Ostres, no m'agrada com sona aquesta paraula. Exacte. O aquesta frase no la podríem canviar i dir d'una altra forma. I ho fem així. O a vegades, no sembla ser si... Ostres, aquests acords... no podem fer una harmonia més diferent, més interessant? Doncs sí, de cop i volta agafa i ho canviem, no? Per tant, la composició al final acaba sent un consens de tots i passa per tots els filtres. O sigui, aquí no hi ha res que els quatre no haguem dit sí, això sí, no? Bé, però en realitat el que fa la primera proposta sembla ser que és ell, no? Clar, la idea una mica del que parlarà la història, la història en si... Una mica al poeta, no? Perquè al cap i a la fi, els texts d'estos de les cançons tenen rima. És a dir, que això és important, no? Perquè si no, a la música no quadra, no? Jo tinc entès que la música... Ha d'haver una mètrica, perquè si no, la música no quadra, no? Exacte. És a dir, que tu una mica ets un poeta. Sí, jo... No ho volia dir jo, clar, no? No m'ho diré jo. Ja que m'ho dius, no? Clar, ja que m'ho dius, no et diré que no. No, sí. Ho és. Poeta sona molt grandiloquent, jo crec, per educar. No, però un poeta és un senyor que escriu. Sí, no, però al final sí. I que escriu lletres, és a dir... Sí, jo al final agafo... Jo porto molts anys, com la Ceci va començar de petit amb el piano, jo, per exemple, vaig començar de petit amb la guitarra. I la guitarra sempre ha format part de la meva vida, o sigui, des dels 6-7 anys que toco, i acostumo a composar amb una guitarra al costat sempre. Yeah. O sigui, no sé, hi ha gent que és més d'escriure... Escriu les lletres, tal... Jo no. Jo, per exemple, tinc la meva guitarra, faig uns primers acords, i a partir d'aquí començo a tirar frases, molts cops sense sentit, i molts cops no penso ni un tema. O sigui, no dic, vull parlar d'això. A vegades sí, però molts cops no. I a mesura que em van sortint coses, les vaig lligant entre elles, i després... Acabo dient, ostres, mira, potser sembla que vull parlar d'això. I després, a partir d'aquí, ho evoluciono. Ho evoluciono i ho treballo, i quan més o menys tinc alguna cara i ulls, els hi porto. Perquè també a vegades tens cada xurro que dius, això no, a veure, què això no ho ensenyo. Vols que te digui un secret? Saps que els poetes escriuen així? És a dir, no, jo tinc amb diversos amics que són poetes i agafen idees. I primer agafen una primera idea i després van composant. No els hi surt tot de cop. Això de que la gent es pensa que se senten allà, venen les muses en un moment determinat i comencen a escriure. No, Vull dir, ja, jo conec una, a més, que són molt amics, que ja agafa... Igual estem parlant aquí i ell sent alguna cosa que li fa gràcia, no? Uh-huh. I té una llibreta. Quan veus que treu la llibreta, diu, ja està agafant notes. Que està apuntant. Ja està apuntant. Apunta i a partir d'aquí, llavors ell es va recrear, va agafar una idea, és a dir, que una mica tu estàs, sí que estàs fent la feina d'un poeta. És a dir, que és... Sí. Jo no ho faig en físic, potser, però jo m'agafo el mòbil i em gravo la veu molts cops, o m'escric al bloc de notes. M'escric frases o m'escric... Molts cops estem assajant i algú diu alguna cosa que dic, ostres, això és boníssim, i m'ho apunta, saps? Algú diu alguna tonteria, apunta això. Encara que sigui una tonteria, no? Sí, d'aquí surten les millors coses, al final. O sigui, lligues quatre coses que no tenen res a veure de primeres. Surten naturals, que... Sí, com innat. Surten innatament. Va sortir així. Sí, bueno, és que això és el que diu el títol, no? Bé, doncs... I vosaltres, cap de vosaltres, us heu acudit mai presentar-li una lletra i que ell l'accepti o què? Com va? Ningú? Cap de vosaltres? Bueno, jo crec que lletres, en el meu cas, fatal. Tema harmonia és més probable que jo... Que tu proposes. Sí. La lletra, al final, l'inclomem en l'Agustí. O l'Enric també, déu-n'hi-do. Jo crec que l'altra persona del grup, si no... I l'Enric mola perquè m'ajuda molt amb... O sigui, l'Enric és molt crític amb les paraules i amb les frases i amb la construcció gramatical, diguéssim. La construcció gramatical, exacte. I a mi això m'agrada molt, que sigui... Perquè, o sigui, al final porto una idea, però que per mi ha de passar uns filtres. Perquè si no, al final... O sigui, jo sempre ho dic, jo si no hagués fet el meu projecte. És a dir, hagués dit, Agus, un projecte Agus, i toco jo les meves cançons i tal. No, innat, aquí hem de participar tots quatre. I en Robert aporta amb lo seu, l'Enric aporta i la Cècia aporta. I aquí tothom participa en aquest procés, no? I cadascú de la seva forma. I l'Enric amb les lletres és qui més, jo crec, es mulla amb digues això d'aquesta forma, o podríem intentar parlar d'això, no? Sí, una miqueta més, sí. O sigui, és a dir, potser faig algun comentari com per acabar de polir. Bueno, que ho polim entre tots, com diu l'Agustí, ho polim entre tots i així. Però sí que a vegades... No que sé, si té la idea de parlar d'algun tema en concret, doncs l'acabem de portar cap aquí o cap allà. I sí, és una mica així.
Tinc, de fet, tinc ganes de composar, bueno, escriure alguna lletra jo, però mireu, em costa mireu, molt. Primícia? Primícia. Ja. Sí, sí, però em costa. No em... Això era perquè està en directe, però... Sí, sí, estic fent vol ja... Vol quedar bé, vol quedar bé. Publicitat. Això és un compromís, perquè... Però a mi m'ho diu, ja. Sempre. A mi m'ho diu sempre. A ell li dic sempre. M'ho diu sempre, exacte. I cada assaig... És una mica com el dia que li vaig dir, hem de portar títols al segon... O sigui, noms de grup al segon assaig. No m'ho porta mai. No ho vaig portar. O sigui, té una cara dura d'això ara. Encara. O sigui, mai... Mai després. Algun dia passarà, algun dia algun passarà. Avui ja ha quedat enregistrat aquí, eh? No, no. Això li podem tirar Enric, encara. El 2025... Sí, si no ho he fet, me'n vaig amb Red Hot Chili Peppers. Vale. D'acord, deixem que marxi. Deixem que marxi. Bé, no, com que queda enregistrat això... O això va a missa. En algun moment ho podríem treure, anirà a missa, missa sí. I tal. No, però sí, bé, sí. Doncs, bueno, com que el temps, ja sabeu que la ràdio té un temps il·limitat, doncs pues, quins projectes teniu ara per endavant? Projectes. Ara vam, o sigui, ara a finals de gener, febrer, vam gravar 5 temes, no? Al local, un estudi de gravació a Vilablareig. I res, tenim com 5 cançons més o així que ens falta gravar i bé, depèn aquest estiu com ens vagin les coses, pues, de cares a al proper hivern o així, ens agradaria tornar a passar per l'estudi i a completar, i a si poguéssim completar ja el que és un disco sencer. Que seria una mica... La idea, no? Idea... Sí, ara comencem amb singles, sí. Que també és el que més funciona. O sigui, antigament era treus un àlbum i la gent se l'escolta. Ara ningú fa... O sigui, no és que no es pugui, però si no tens un nom, un recorregut, és gairebé gastar una bala. Saps? O sigui, costa molts diners fer un disc i costa molt de temps, sobretot. Yeah. I de cop i volta treure un disc, crec que a dia d'avui no té gaire sentit. Sí que té més sentit això, anar traient singles, que la gent et vagi coneguent, que vagi veient el rotllo que ens portem i el que fem nosaltres, i potser a partir d'aquí o fer un EP, o, com deia en Robert, si aquest estiu ens va bé amb els concerts que tenim i tal, tornar a fer coixí, que és el que vam fer una mica l'any passat, tornar a l'estudi, i potser de cares al 2025 ja sí, o fer un EP o treure directament ja el primer àlbum. Bé, doncs, jo penso que una mica hem parlat de... Coneixem una mica més què és Innat. També ens podríeu dir si feu un concert a prop d'aquí, és a dir, per poder anar-vos a veure, no? A veure si a algú li ha entrat ganes després d'escoltar les seves cançons, doncs... Exacte. Benvinguts i benvingudes. Vinga. Mira, el pròxim concert d'Innat, concert, perquè hi ha altres cosetes entre mig. El dia 3 de juliol, a Girona. A Girona. Al Girovier. El Girovier. Que serà, crec que el Parc de la Devesa, és? Exacte. Em sembla que sí. Sí, sí, el Parc de la Devesa. Ja a les 9, les 10 o així. M'han dit, avui m'han enviat un correu, sí. A les 9. A les 9. Comença a les 9. Pues dia 3 de juliol a Girona, Girovier, hi haurà cerveses artesanes, hi haurà food trucks i així, vull dir, serà... Un ambientasso. Un ambientasso, vale. Un ambient d'estiu molt xulo. Sí, sí. Doncs, agrair-vos que hàgiu estat aquí. Jo penso que, com que no tenim rellotge, no sé exactament... Tenim 2 minuts. 2 minuts. Ah, tenim 2 minuts. No sé si... Continua fent públic. Doncs quasi bé no tindrem temps. Digues, doncs, jo normalment acabo el programa amb una mica de música. Agrair-vos que hàgiu estat aquí. I com que la veritat és que la cançó no l'escoltarem sencera, però penso que és una cançó típica, que seria la cançó que hi ha d'en Cisa, que parla de la nit de Sant Joan. Mm-hmm. Parlant, escoltem aquesta cançó, us espero, com sempre, el proper dijous, i ja sabeu, aquí, per parlar de cultura. Moltes gràcies, i rebeu, com sempre, un petó de la Carme. Fins la setmana vinent. Gràcies. Moltes gràcies, que vagi bé. Adéu.